Tradicionalmente, el primer diumenge del mes de desembre se celebra aquí en Montserrat, a Montuïri, la Fira de la Perdiu. L'any passat no, però enguany ha tornat. Així que els pròxims 25 minuts veurem el que ha estat aquesta 42a Fira de la Perdiu a Montuïri. Benvinguts. Començarem amb el Batla i a Mel li demanarem que ens expliqui això que estem veient aquí, la pancarta penjada de la façana de l'Ajuntament. Joan. Què tal? Molt bon dia. Benvingut de fira. Quina història poden contar d'aquesta pancarta que veig? Aquesta pancarta, nosaltres tenim una fira que és molt participada en la gent del poble i també hi participen enginyers de l'escola. Des de fa molts anys, l'associació de caçadors encomana la pancarta que tenim aquí darrere de la fira en enginyers de l'escola, amb molta il·lusió i moltes ganes, també esperen aquest dia per fer-la i mira, i cada any tenim una pancarta diferent i molt coloretjada, no? I també una altra manera de participar de l'escolari públic. Suposo que la fan totes les edats de l'escola. Ho dic perquè si és un curs, justament l'any passat aquest curs no haurà pogut participar, no? No, exacte, l'any passat no va... No, no crec que siguin totes les edats, crec que són un curs. Ara em faig dir quin perquè no ho sé exactament, però era un curs, exacte. L'any passat m'ho van quedar fora pancarta i fora fira per desgràcia. Però bé, en quan l'han tornat a començar amb molta il·lusió, moltes ganes, i veurem si s'anima. Paral·lel en aquesta fira, evidentment, sempre hi ha el concurs de perdius de reclam, que després escoltarem el president de l'associació que m'ho compta, però també hi ha coses interessants, però també el concurs de carreter, això és típic ja d'aquesta fira. Sí, jo, més que nosaltres tenim la fira entorn, diguem, en el concurs de reclam, la veritat és aquesta. Però des de fa molt d'any, ja també ha adherit el concurs de carreter, perquè tenim aquí una personalitat important dins del món del carreter, que és la Montjoan Miralles, que va ser Joan molt d'any el president, i varen fan el concurs cada any aquí a la mostra aquesta. Jo convido a tothom a veure-lo perquè és un poc tornar a estimar la nostra, estimar aquestes races autòctones i recuperar-les, a més que aquests carretets són aquells animalons que pot tenir dins seva tan simpàtics i tan juganers, no? El concurs de perdiu de reclam, el concurs de carreter, són els signes d'identitat d'aquesta fira. Després hi ha el que és una fira, més o menys normal, però cada any s'intenta fer qualque novedat. O aportar qualque cosa nova enguany. Com de tot d'una, nosaltres tenim una fira que és molt participada per gent del poble, que és el que ens agrada realment. Nosaltres pensem que la gent que fa la fira, la gent que ve i la gent del poble, per descomptat. I un guany, la dona de Montuïres, la associació de dones Montuïres, han tingut una idea que per jo ha estat fantàstica, brillantíssima, llavors vos acompanyarem a veure-la i millor elles que vos ho expliquin, que és fer una exposició de decorar una perdiu de fusta. Cada associació ha fet la decoració que en troba vella. Jo no vull revelar res més ara, llavors millor que la veieu, però crec que serà, diguem, la nota fantàstica d'aquesta fira d'enguany, allà on aportarà un tot de distinció i un tot de diferència a les fires que hi ha hagut fins ara. Però, perdona, no vull repetir que és estat d'organització de l'associació de dones Montuïres en col·laboració entre les associacions i col·lectiu de Montuïri. Que quedi clar, que així ha estat. Val, moltíssimes gràcies i espero que l'any que ve mos tornen a retrobar i que no hi hagi hagut cap novetat per culpa d'aquest Covid-19. Jo ahir vespre quan muntàvem, em passejava, diguem que enyoràvem molt els firaires,
perquè la veritat hem patit un any que no hem pogut fer res. Necessitam aquests espais de retrobada, de trobar-nos i ells també per a començar una altra vegada el negoci perquè és necessari. Jo convidaria a tothom a venir a la Fira de Montuïri, a tota la Fira de Mallorca. Això sí, sempre dins la normativa vigent, recordar, i és molt per me recordar, mascareta, distàncies i neteja de mans i el que toca, i podrem gaudir segur molt d'any de totes aquestes fires. Molt d'any per tothom i bona fira. Igualment, Valda, moltes gràcies. La Societat de Caçadors de Montuïri és qui cada any, organitza aquest concurs de perdius de reclam. Tomeu, ho han dit bé, és així, però l'any passat no poguereu fer res. No, l'any passat, degut a la pandèmia, no se va poder fer absolutament res i se va anul·lar tot, com ho ha passat en moltes coses. Però me referia a dir, malament no hi hagués la fira, la perdiu, vols un altre dia, un altre moment, un altre lloc, tampoc traieu les perdius a cantar, no? No, per responsabilitat vam optar per no fer-ho de més. En el final se tracta de fer el concurs a mi de plaça i que la gent ho vegi i fer fira. Ho feim durant molt d'any, entrenau, vosaltres, s'entrena això, que feu les perdius i l'anau a fer cantar, no? Sí, bueno, sí, les perdius se prepara normalment un mes antes de la fira ja se comencen a preparar les perdius. Se'ls donen una alimentació especial, d'acord? I, bueno, se posen a punt, que se diu, val? Que la perdiu està bé, ha entrat en cel, val? I després també el que s'entrena molt són les perdius que roden, que són les perdius que estan amollades, i aquestes sí que necessiten un meset i mig de cada hora baixa, durant un mes i mig, fer-hi una hora típica de feina, cada hora baixa. Quan dius que estan amollades, en què te refereixes? Bueno, perquè hi ha una perdiu, hi ha reclam, la perdiu que concursa, la que està damunt la torreta, de fusta, de pedra, i llavors hi ha unes gàbies de fusta a cada ratlo, que hi ha unes perdius que van rotant, que són quatre, i la perdiu que mollen. Què fan? Quan li mollen aquesta perdiu, pues els jutges puntuen la rebuda que té com si simulàs una acció de caça en el camp. Per cert, què sol viure de mitjana una perdiu? Viu damunt uns 10 anys, les que més 10, 11 màxim, no solen viure més. Però va, ja és molt, una perdiu. Sí. I les perdius que venen aquí són perdius que han nascut a Cabassa o han nascut a fora vila? Bueno, hi ha de tot. Hi ha perdius que han nascut a fora vila, que s'arriben a domesticar, agafades en vagues, que ara és una art que se pot fer, està regulada, i llavors hi ha perdius que són de granja. Normalment, per aquest tipus de concurs, és igual, normalment són de granja, però siguis a perdiu que siguis, és un perdiu que ha de ser molt tranquil·la, acostumada a la gent, passa un colom, un lot amb un globo, el que sigui, i clar, han d'estar moltes vegades estar en gent. Sí, perquè precisament en el moment del concurs els jutges te fan, la gent la fan estar tranquil·la, sense moure't gaire, fins i tot a les càmeres m'ho diuen tranquils, esperar un bon moment, ara no el moment de gravar. Clar. Exacte, sí, no? Se tracta de, bueno, si s'acosten a la zona de concurs, no fer molt de renau, respectar un poc, però bé, ja sabem que una fira, i més a la plaça Major, quan toca hora punta, 11-12 del matí, és normal que hi hagi un pat de renau, però bé, aquestes perdius estan preparades per concursar en gent, no hi ha cap problema. Tomeu, t'estem fent l'entrevista quan encara hi ha temps per inscriure't a les concurs, encara falta una estona perquè se faci. Com va la inscripció? Va molt bé. Ara mateix crec que tenim quasi 70 perdius inscrites, ja. I sí, més o menys en la línia dels altres anys. Sempre hi salva entre 58 a 9 i 70 i pico de perdius, hi salva sempre. Per tant, anant bé. Per acabar, quin premis hi ha a repartir? Bueno, els premis, a part de que paguen una petita quantitat per inscripció per perdiu, que llavors se reparteix entre els tres primers, doncs el primer classificat té una perdiu de plata, que és la que fa 42 anys que se dona la mateixa perdiu, d'acord? I llavors la resta, fins en els 10, tenen han fet un plats de la roca llisa de Pàrtol, i llavors dos premis especials, un de presentació, i un del millor cornador, que també els jutges el donen a dues perdius, són dos premis especials. Ara està meu, moltes gràcies i enhorabona per aquesta fira i aquest concurs. Gràcies a vosaltres i que passeu bona fira.
com no pot ser d'altra manera, els comerços, les empreses, les indústries i, en aquest cas, les bodegues de Montuïri utilitzen la fira per mostrar-se. Com estem? Muy bien, molt bé, molt bé. Anem a veure. Blancaterra. Sí. Podem dir que Blancaterra és montuïrera, Sí. Però sí que va néixer fora de Montuïri. Va néixer a Porreres i per circumstàncies de que la bodega se m'havia quedat petita, pues varen decidir traslladar-nos a un local més gran i ens varen traslladar, teníem que anar a prop, no ens podíem fer molt lluny d'allà on estem i varen optar per venir aquí a Montuïri. I teniu vinyes a Porreres, però també de no sí. fa molt també aquí, eh? De moment es vi que ara estem venguent és tot de les vinyes que tenim a Porreres, però ara ja han sembrat vinya a Montuïri, d'aquí un anyet o això ja tindrem vi de raïm d'aquí de Montuïri. Poden dir que Blancaterra són unes bodegues joves, molt no? Molt joves, molt joves, sí. Nosaltres el primer vi que varen treure va ser en el 2016. Quina classe de vi feis? A dir, avui, en aquesta mostra, què heu duit? Sí, bé, nosaltres hem duit tots els que tenim, menys les dues reserves. Tenim dos blinds, tenim un de varietats forànies, en Chardonnay Riesling, que és fora vila. Llavors tenim serrelat, que és que hem tret en guany, que és de varietats d'aquí, autòctones, i després tenim un rosat i dos negres. Un negre més... no jove, perquè nosaltres no fem vins joves, que se't són roca, i llavors ja un criança, que se's febrer. Idò, moltes gràcies per l'explicació i molt bona fira. Gràcies, esperen que estem mos acompanyi. Et parla, m'ho ha parlat a la presentació d'aquesta associació de dones montuïreres que enguany han aportat el seu granet d'arena a que hi hagi un fet diferencial en aquesta fira. Tenim en nosaltres Anna Maria Antònia, en Aina, començarem per Anna Maria Antònia perquè en Aina està un poc nerviosa, així s'anirà besant. Maria Antònia, com neix aquesta iniciativa? Mira, nosaltres som una junta i una membre de la junta, exactament Naina, se li va córrer la idea de que podíem fer un model de perdiu i que cada entitat de Montuïri els pogués decorar a la seva manera. I maquinant, cercant fusteries que mos poguessin tear la fusta en forma de perdiu perfecta, demanant pressupost a l'Ajuntament, perquè clar, això té un cost, i vàrem rebre una resposta afirmativa de tothom i ho vàrem tirar endavant. I veiem que aquesta perdiu és una base de fusta feta, va damunt un palet. Sí, bé, la idea de l'Odes del Palet va venir després, perquè de tot d'una no sabíem com poder mantenir que la perdiu estigués a la seva postura ideal. Clar. I més en un dia que com avui, que ha sortit, que fa vent. Exacte, és imprevisible, a principi de desembre no se sap mai quin temps farà, varen dir els han d'assegurar, i una manera d'assegurar-los va ser en el palet. I si vos hi fixeu, també li volen donar la idea de com si estiguessin també un poc a dins el gavi, perquè els palets estan en vertical, així fent un poc la funció de gavi. Ja que avui en el concurs de perdius que tenim a la fira, venen engabiades. Efectivament. Aina, ho ha fet molt bé, en Maria Antònia. Eh? I a més m'ho ha dit que l'idea sorgeix de tu, per tant, estem obligats a que qualque cosa mos contis. Com va ser això? Que penses molt de com va ser? Bueno, sí, això sí, també era vera. Però sí, bé, va ser a la junta, a la reunió, cercàvem idees per poder fer el dia de la fira, i, clar, la protagonista de la fira se perdiu. Evidentment. I arrel d'això, i entre totes, també vàrem començar a portar idees. I també el que volíem fer era una fira de carrer, una exposició de carrer, que poguéssim estendre per tot. I entre una i l'altra vàrem començar, llavors ja no mos podien aturar. Tot d'una. A més, Maria, Aina, poden dir que ha quedat la mar de bé. En veiem moltes la participació de les associacions, crec que ha estat sí. Total, no? Estem molt contents perquè hem tingut resposta de tothom. Tothom ha estat molt disposat a col·laborar i crec que estan contents també, en el final. I a més, heu aportat un punt de decoració que no havíem vist mai. No, exacte. El que volíem fer era juntar la protagonista de la perdiu amb la col·laboració de tot, que tothom estigués representat aquí a la fira.
Idò, com se diria en castellà, missió complida. Sí. Enhorabona, Aina. Gràcies, moltes gràcies. Enhorabona, Maria Antònia. Gràcies, moltes gràcies. Jaume, què és Bona Pau? Bona Pau és una revista local que va néixer, diríem, a la parròquia de Montuïri. L'església de Montuïri van començar a fer una espècie de full parroquial per informar, en els fels, en els feligresos, de les activitats de l'església. I també va començar a donar notícies també del poble. I fa molt de temps, això? Mira, de l'any 1952. Quasi res. Ara farà 70 anys. Quasi res. Per cert, i supos que utilitzeu la fira per donar-vos, no a conèixer, perquè ja vos deu conèixer tothom, però amb quin objectiu? Aquí poden dir que cada casa rep la revista Bona Pau, no? Tothom la rep. Tothom, la gent està molt fidel en la revista perquè posa molta informació del poble, inclús n'enviant moltes a fora poble, de gent que viu a fora poble. Viu a Palma, viu inclús per la península i qualcuna a França i tot. Ara estem a la paradeta del Museu de Sant Fornès, que és un monument arqueològic molt conegut a Montuïri, i tenim en Lara, que si no anem malament és arqueòloga, sí, fent una feineta amb aquestes dues menudetes. Què estàu fent? Mira, el que estem fent, estem reproduint denes de collaret, que tornem a Sant Fornès, són de vidre, però òbviament de vidre no les podem fer i les estem fent amb aquesta pasta de modelar. Amb quin objectiu? Simplement jugar o donar-los a conèixer el que et són forners? Exactament, és per això. Quan venen aquí els mostrant bé que si coneixen els talaiots, dient que són forners, entre altres coses trobem aquest tipus de material, aquestes denes de collaret de vidre que tenien origen fenici, els explicam com eren i per a què servien i llavors les provem de reproduir amb ells i amb elles perquè també agafin consciència del seu patrimoni, els estimin i vaja, el toquin amb ses mans. I ara passem a un altre tema. Vinga. Vols que animem a la gent que m'ho està veient que visiti Sant Fornès? Per favor, clar que sí. Podeu venir a Sant Fornès, ja sabeu a on el tenim. El cuidem molt, l'estimem molt. Ara mateix estem fent feina també per bé contínuament, per tenir-lo ben net d'herbes, perquè el pugueu disfrutar i vaja, és un lloc fantàstic. Museu i jaciment, us podeu venir a visitar. Aquest mes de desembre penseu que les portes obertes són dia de 9, sí, en lloc de dia 26, sí, i llavors esperarem. I simplement han de venir i ja està. Sí, han de venir. Han de fer cap gestió anterior. No. Si voleu venir dia de nou, que vinguin quan vulguin, exactament. Molt bé, doncs ara te deixem amb la teva jove clientela. Eh? Exacte. Moltíssimes gràcies. I ara m'hem aturat a la paradeta de l'Associació de Lluita contra el Càncer, delegació de Montuïri, i anem a veure. Supos que el vostre objectiu aquí és primer donar-vos a conèixer, cridar la consciència i la gent i recaptar fons. És així? És així. La panera que rifam avui, que és aquesta panera que hi ha de tot, és per la nostra associació i després el que tenim prioritat és en la loteria de l'associació sí, contra el càncer. Efectivament, que aquí teniu la loteria i també que veneu papeletes per aquesta cistella. Papeletes per la cistella, sí. Sí, eh? Sí. Quant d'associats sou, més o manco, en el poble? D'haver 300 o 350, més sí, o manco, sí. Fa molt d'any que existeix, supos que sí. Sí, sí, sí. 25 anys continuats i abans ja hi havia un grup de gent que fa feina per l'associació. I supos que cada fira sortiu en el carrer per donar-vos a conèixer, seguir insistint i recaptar fons, que és imprescindible. És el que és la prioritat, que per enviar per investigació i enviar tot el que podem per a l'associació. El que sí veiem és que no està tota sola, ben acompanyadeta. Sí, sí, tots sí, som. T'han deixat tota sola a l'hora de xerrar, però bé, ha anat bé. Ha anat bé, molt bé, moltes gràcies. Bona fira. Gran bona fira, gràcies. Gràcies. I ara tenim a una petita part de la junta directiva de l'associació Estaleot. Començarem amb un dels vocals, en Hugo. Hugo, què sou exactament Estaleot? Sí, som una associació de ball molt jove,
però amb moltes ganes, ens agrada molt ballar i aquest va ser l'origen d'aquesta associació que ens va reunir a tots els que ens agrada ballar, ball de bot. Tu, per tant, entenem que tu balles. Jo sóc un dels balladors del grup. Sí. Ets montuïrer, vius a Montuïri? No, jo visc a Montuïri, però no sóc montuïrer. Ja se te nota, ja se te nota, però hi vius. Sí, sí, ah. sí, ja fa uns anys, sí. I si hem parlat amb un vocal, ara anem amb la presidenta. Marga, què tal? Bon dia. Tu estàs per tot. Ja, allà on me deixen. Ballar, cantar, tocar, el que sigui. Sí, tot el que sigui fomentar i potenciar la nostra cultura i les nostres rels, crec que hem de ser i tirar cap endavant. Sou escola de ball de bot, però supos que també ja sortiu que vegin la feina que feis, no? Evidentment, nosaltres ja hem fet, tal com ha dit Nugo, és veritat que som una associació recent. Des de quan? Fa un anyet que estem en marxa, però com que tenim molta il·lusió, tenim moltes ganes, ja hem fet algunes mostres, algunes actuacions, i la veritat és que la gent ha respost molt bé. De cada vegada som més balladors, això és el que ens agrada, que estirem a la gent, i bueno, també d'aquí fer una crida perquè la gent vengui a aprendre i a ballar amb nosaltres. Bon, diu que este leot té un any de vida, per tant poden dir que aquesta associació es fia de la pandèmia. Evidentment, clar que sí. És que jo crec que també va ser un poquet conseqüència de i resultat de la millor gent que tenia ganes de sortir, gent que tenia ganes de fer alguna cosa que fos anar-se'n de la rutina de la pandèmia i de tot el que ens ha dit el Covid. I crec que ens ha unit a persones que estimen molt les nostres rels. Idò, senyora presidenta, senyor vocal, enhorabona i llarga vida. En estaleat. Moltes gràcies. Divuitena monogràfica de Carreter. Miquel, ho han dit bé, Miquel, no? Normalment, sí. Tu estàs avasat a venir aquí a concursar, no? Cada any. Som membre del club. I, clar, com a membre del club, el mínim que podem fer és venir a ajudar i participar. Ets un criador i els llinatges de la vostra nissaga és Gran Xam. Gran Xam, igual que els cavalls, que tenim cavalls de trot, i també són Gran Xam, així saben d'on surten. Ja anem a veure, sabem que hi ha sis diferents categories en aquest monogràfic, en aquest concurs, sí. Que són joves, o sigui, qui són joves i adults, mascles i femelles. Exacte, sí, sí, com... I aquesta que tens aquí ha guanyat. Aquesta de Pationa ha guanyat a la categoria de joves femelles. Què ha de tenir aquesta raça per guanyar un concurs? Bueno, ha de ser més guapo que els altres, més que més guapo, més ben fet que els altres, que és molt discutible perquè tots tenen un gran nivell els que participen. Després el que hi fa molt també és el caràcter dins el ring, de la manera que se mouen, que se deixen moure. El que va dir un picun, aquesta, no xerrava d'aquesta cursa, xerrava d'un camp en general, diu, és que aquest camp havia de guanyar perquè ell volia guanyar. En què ell se posava, llavors han de tenir la boca bé, les dents bé, les mides bé, han d'estar guapos. I tenir tot el que diu és l'estàndard perfecte. Quan dius que un vol guanyar, és que potser ell, ara o ella, per posar un exemple, potser no té la boca perfecta, però si és capaç de mostrar-se guapa, per ell més guapa. Hi fa molt, que el cas estufi, per mentida, però el mateix que, doncs, siguent potser un poc més de menor nivell, que aquí no sols el cas, però podria passar de menor nivell, que ell estigui tranquil, estigui estufat, estigui còmodo, doncs això puntua més perquè el veus més, el jutge el veu més. Miquel, hi ha molt de criador de carreter a les illes? No, n'hi ha poc. Que crin, pràcticament són tres. Hi ha molta gent que cria i molta qualitat per tot, ben que dit, no és que molta qualitat per tot, però cridors, d'almenys n'hi ha tres que ens dediquem, i ens dediquem perquè ens agrada molt aquesta raça, disfrutant molt de veure'ls i de tenir-los, perquè per res més, és com tot. Però demanda n'hi ha? Molta. Nosaltres, ja t'he dit, criem per nosaltres, perquè quan no volen quedar qualcun criem,
però és que si volguessin criar tot l'any a tope, podrien criar tot l'any a tope, que no donaríem abasto. Però va, nosaltres criem quan una cosa mos torna bé i en volem un per nosaltres, és el que solen fer. Per acabar, Miquel, separar aquesta monogràfica de la Fira de la Perdiu crec que ja no cal, va junt ja. No se pot fer un altre puesto. El poble Montuïri sempre ha ajudat molt, sempre ha col·laborat molt, i és que no se pot fer d'altra manera. Se podria fer una altra monogràfica, un altre puesto, a part de queixa, però queixa d'un d'un altre puesto, si no mostreu l'Ajuntament de Montuïri, no. Molt bé, Miquel, enhorabona. Moltes gràcies, moltes gràcies.